Sí, bé, la democràcia, en principi, de manera definitòria, no pot ser mai il·legal. Aquest és un concepte bàsic per entendre on es situa cadascú. De fet, la democràcia o la pràctica democràtica, com és posar unes urnes per a que el poble es pugui expressar si vol o no sobre una qüestió, en aquest cas si vol o no la independència de Catalunya, no pot ser mai il·legal. De fet, després de la Segona Guerra Mundial, a Europa, així es va decidir sàviament, que a Europa canviaríem the ballots for ballots, les bales pels vots. Aquest és un principi sobre el qual hem avançat en l'enteniment de la democràcia a Europa. I no és una altra cosa la que es demana. La resolució de conflictes amb un referèndum és la manera més civilitzada que hem trobat entre tots, en aquesta Europa del segle XXI, per portar a terme aquesta expressió popular. En quant a Manos Limpias, tots sabem que és un sindicat que, de fet, si és famós i el coneixem tant, és precisament pel revolt que moltes vegades nosaltres mateixos i la publicitat que els donem quan, amb aquest sense sentit, fan accions com aquesta. De fet, durant el procés de la consulta sobre la independència el 2009 al 2011, penso que no hi ha associació que no hem passat per una querella d'aquests senyors. Hi ha moltíssimes associacions catalanes als quals hem estat querellats per Manos Limpias i, de fet... Parles en primera persona, Anna? Sí, la meva, la de molts companys hem estat enllistats de Manos Limpias. Vull dir, això és així. El que passa és que prens decisions de donar-li més o menys importància perquè no deixen de ser un sindicat minoritari que, com ara apuntava el company, està encapçalat per una persona que forma part o havia estat caballero d'honor de la Fundació Nacional Francisco Franco. Amb això ho hem dit tot, li estem donant una publicitat enorme. Dir que durant les consultes, de fet, l'advocat de l'Estat també va estar amenaçant a tots els alcaldes que van fer les consultes, a la gent de la Coordina Nacional. Per tant, és una tàctica que utilitzen per el tarannà que aquest govern espanyol o aquest estat espanyol pensen que així poden d'alguna manera fer que parem. El que passa és que això demostra que no coneixen la realitat i en contra del sense sentit d'uns, nosaltres bàsicament ens hem de concentrar més en nosaltres, amb la nostra realitat, que és la que ens dona tot el sentit, el relat i la coherència, que és que tenim un 80% de la gent que vol votar un referèndum. Aquest 80% ha donat una majoria parlamentària per a fer aquest referèndum. Tenim una declaració de sobirania parlamentària i amb tota aquesta força democràtica concentrem-nos en nosaltres mateixos i posem les urnes el 9 de novembre per a votar democràticament si volem o no la independència. I si ells tenen algun problema sobre aquest afer, que siguin ells els que vinguin i ens prenguin les urnes. Però llavors seran ells que hauran de justificar a la comunitat internacional perquè tenen aquest tic antidemocràtic. Però no és el nostre problema. Fem una cosa, escoltades les primeres opinions de qui sou a la taula, escoltem... Jo ja sé que dieu que el document és per debatre-lo en una assemblea el 5 d'abril... Sí, ho ha recordat ell ara també. Etcètera, però tan sols vull llegir, perquè no diguin que ho dic jo, un paràgraf que és molt breu. Pàgina 5. Ajuntaments. Assegurar la logística per la celebració de la consulta. Pàgina 6. És superbreu. En el cas dels municipis on per circumstàncies polítiques sigui previsible algun tipus d'obstaculització a aquesta feina, caldrà promoure els mecanismes d'atenció legals que permetin un canvi favorable en els equips de govern municipal. O sigui, m'explico. Si, per exemple, l'Ajuntament de Tarragona o l'Ajuntament de Badalona han determinat que pensen complir la llei i no pensen cedir el cens per fer quelcom que està fora de la llei, resulta que aquí ha d'aparèixer, no se sap ben bé qui, que el que ha de fer és treure amb un ajuntament escollit democràticament pels veïns i posar amb uns senyors que permetin que es pugui fer el que l'ANC vol. Això se'n diu cop d'estat amb un ajuntament i conculcació, parlant del que tu deies, parlant del que deia l'Anna, conculcació de la democràcia municipal. Per tant, cal fer qualsevol cosa, incluïdes les antidemocràtiques... No, això no diu el que has llegit. Això no diu el que has llegit. Diu legalment. Escolta, expliqueu-me com es substitueix en un ajuntament escollit democràticament amb una moció de censura. Amb una moció de censura. Com pot ser el senyor alcalde de Badalona. No, aquí diu que s'ha de fer el que sigui per substituir. No, ho has dit tu. Senyors i senyores, és una pregunta que li vaig fer jo dimecres passat perquè efectivament ens va cridar l'atenció aquest paràgraf i va ser preguntada a Carme Forcadell sobre aquesta... I jo li vaig preguntar, això vol dir promoure mocions de censura, que seria la manera, i efectivament Carme Forcadell va dir, home, doncs la incidència que puguem tenir en aquests ajuntaments que es governin en minoria i es poden configurar altres majories,
doncs ells aniran a predicar, aniran a predicar... És una activitat legítima. Si això és possible. De totes maneres... Se li va preguntar sobre aquesta qüestió perquè, efectivament, crida l'atenció per bé que diu mecanismes legals. Una altra cosa és que això pugui tenir èxit, que són dos coses diferents. De totes maneres, aquest és un detall que es focalitza a nivell municipal, però hem de dir que el cens en el municipi on no es vulgui facilitar, el cens el té la Generalitat. El cens es té a nivell global. I hi ha maneres per atendre'l. Vull dir que si algú s'encaparra i no vol facilitar una consulta, no vol facilitar el referèndum, cap problema. Mira, Anna, tu parlaves de llistes. I aquí, malauradament, cada vegada corren més llistes. I això jo crec que és quelcom molt dolent per la democràcia. Però, mira, jo vic a un poble petit. No penso participar d'un referèndum il·legal. Això queda en mans d'una minoria clarament fanatitzada o amb una posició política absolutament controvertida a la meva. Joan, ens estàs dient fanatitzats? Jo crec que hi ha una minoria fanatitzada. Però deixa'm dir el que vaig a dir. Què passa amb tota la gent que convoquen un referèndum fora de la llei, que estan fora del control, de cap mena de legalitat, amb tota la gent que en un poble no hem volgut participar de la consulta? Ens vindran a buscar a casa? Quina seguretat jurídica tinc jo? Qui protegeix els meus drets com a ciutadà? Qui protegeix la meva intimitat de poder votar o no votar? Qui em dona la garantia que una policia municipal o uns Mossos que queden fora de la legalitat em protegiran a mi com a ciutadà? La resposta és ningú, i tot això és arbitrari i provoca inseguretat a les persones. És molt greu. Però tu estàs fent passar per realitat assumpcions que fas tu. O que està en el document que posen. No, perdona, tu estàs parlant d'unes il·legalitats, estàs parlant d'unes situacions... Plana número 14. Plana número 14. Hem d'ocupar ports, aeroports i fronteres. Plana número 14. Hem d'ocupar ports, aeroports i fronteres. I si jo vull marxar de Catalunya i resulta que no em deixen, per què no em deixen? Doncs vota que no a la independència. El que no pots fer és oposar-te a que els catalans puguin votar. Per què volen controlar els ports, els aeroports i les fronteres? Atendrà la meva llibertat de sortir o entrar de Catalunya, sí o no? Escolteu-vos, parleu i escolteu-vos. Ja que teniu aquest diàleg entre dos, que ara demanaria que obrim a tots els que hi ha a la taula. Si poguéssim obrir seria interessant. Del que estem parlant és d'un escenari que, de fet, molts altres no contemplem. Aquest és un escenari d'una part de l'ANC que ho posen a aprovació, a votació per l'assemblea que tenen a Tarragona. La gran majoria on estem, i aquí l'ANC també, és en el fet que el que cohesiona el país és aquest 80% que volem fer un referèndum. I aquí està. Altres escenaris n'hi ha que ni tan sols ja es plantegen, perquè és que no es pot entendre, és impossible que no sigui possible votar. I en tot cas, si això... No, en tot cas, l'estat espanyol no és que ens deixi o no ens deixi. Aquest no és el verb, pensem, adequat. L'estat espanyol el que fa és oposar-se. Per tant, repetim, és el seu programa. Arribat el dia 9 és la data en què els polítics catalans demostrarem al món que Catalunya, a part de cantar que som una nació, ho som. Ens sabem nació i actuem com a nació posant les urnes per fer que tu, si vols, puguis votar no a la independència i jo pugui votar sí a la independència. És així de senzill. Qui tingui un problema amb això haurà de justificar-lo a la comunitat internacional. I el dia 9, si voleu, sigueu vosaltres que veniu a prendre les urnes. Nosaltres no tenim cap de tots aquests escenaris que montes d'il·legalitzacions i de desestabilitzacions. Potser sou vosaltres que busqueu això perquè sabeu que sou una minoria. La majoria no estem per aquesta. Obrim, sisplau, a la resta de la taula, que hi ha molts temes a comentar. Deixeu-me posar sobre la taula un esdeveniment, un acte que tindrà lloc el cap de setmana a Brussel·les, que per això avui hem convidat amb l'Anna Arquer, perquè ella és la portaveu de la Comissió Internacional de Ciutadans Europeus, i hi ha una marxa sobiranista a Brussel·les diumenge. Exacte, hi ha una... Ho dic perquè ara que parlàvem de moviment social, societat civil, agents mobilitzadors, aquest n'és un mes. Què passarà a Brussel·les? És a dir, quin és l'objectiu? Per què hi aneu? Què hi busqueu? I què creieu que hi trobareu? Bé, és una demostració internacional que fem a Brussel·les precisament per reafirmar aquesta consciència que tenim, que és que som un poble amb el dret universal d'autodeterminació. Per tant, no anem a Brussel·les a demanar, sinó que anem a defensar l'exercici democràtic d'aquest dret. Anem en la qüestió catalana a comunicar que els catalans no farem ni un pas enrere, que els ciutadans i els polítics, els representants polítics, posarem i celebrarem el referèndum democràtic sobre la independència de Catalunya el 9 de novembre, que no farem ni un pas enrere perquè som nació.
ens sabem nació i coneixem els nostres drets. I també anem a expressar i anem a comunicar que estem en contra de qualsevol oposició i amenaça que es pugui fer pel seu exercici, en contra del seu exercici. No només hi ha gent que hi va des de Catalunya, Aquest és un moviment... Exacte, perquè la plataforma, l'ICEC, l'International Commission of European Citizens, és una plataforma que precisament neix de la relació que es va establir dinàmica i molt positiva durant el procés de la consulta sobre la independència als 554 municipis, en què van venir més de 200 observadors internacionals, i per tant són els moviments escocès, amb el Scottish Independence Convention, que estan dins de la Yes Campaign del referèndum oficial d'Escòcia, la BBB, que és l'organització més gran a la qual el que ha de ser presidenciable a les eleccions de Bèlgica, el Jan Jambon, el portaveu de la NB, n'ha estat secretari general, i des d'aquí Catalunya, catalans, amb nombroses, com no podria ser d'una altra manera, des de Catalunya, amb nombroses organitzacions que ens coordinem. Per això és internacional, i tots junts, i per això no hi ha banderes tampoc en el pòster, perquè bàsicament és una qüestió de principis. Nosaltres, durant aquests anys, hem estat explicant, amb congressos, reunions, trobades, mitjans de comunicació a Europa, que el fet que hi hagi milions de ciutadans europeus, com som els catalans, que tinguem que encarar, que haguem d'encarar dificultats o inclús amenaces per exercir la democràcia o per exercir un referèndum, un dret universal d'autodeterminació, no és un greuge el fet que patim amenaces només els catalans, sinó que és un greuge també el senyor alemany, també el senyor finlandès, és un greuge a tota la ciutadania europea perquè és en territori europeu que aquest dret es vol vulnerar. I aquesta idea bàsica ha estat molt ben rebuda ja no hem estat, i tothom ho ha entès que és així, perquè evidentment per això Europa és l'Europa del segle XXI i per això vam acabar estant tots d'acord en mecanismes democràtics com són els referèndums, per això el fa Escòcia de manera oficial, etc. Vosaltres dieu que no aneu a demanar res, però el cert és que aneu al cor d'Europa, al cor de la Unió Europea, que és un dels molls de l'os, no crec que no només n'hi ha un en tota aquesta qüestió, però un d'ells justament és la Unió Europea, la pertinença o no a la Unió Europea. Sí. El tema de la pertinença a la Unió Europea... A veure, aquí la qüestió és si basem la... Perquè no anem a demanar res, però cada vegada que algú insinua que potser sí, ens hi aferrem, o al revés, quan algú insinua que no, el que li diu el no també s'hi aferra. Vull dir que no anem a demanar res, però tothom està pendent de veure si es pot aferrar a algun lloc. Bueno, nosaltres anem a comunicar. Nosaltres anem a comunicar i a defensar aquest exercici i que el món tingui clar que nosaltres no farem un pas enrere perquè no ens afecten les amenaces o els sensesentits que ens puguin arribar d'altres estats que no entenguin aquest marc democràtic de l'Europa del segle XXI. A partir d'aquí, evidentment, si ens plantegem el debat sobre les independències a un nivell teòric, ens trobem en què hi ha catedràtics que estaran d'acord amb la viabilitat econòmica i amb tot el que tu vulguis, i n'hi ha d'altres que et diran que no. Per tant, podem caure en un bucle teòric. Aquí el més fonamental és que els ciutadans ens basem la nostra determinació que tenim a Catalunya, com és obvi, amb aquests tants percents que tenim, en els principis democràtics i en el nostre sentit comú. No és normal pensar, perquè no és possible, en la nostra opinió, que pel fet d'exercir la democràcia, la Unió Europea expulsi uns milions de ciutadans europeus perquè la lectura que se'n fa és totalment també de sense sentit. Per tant, el que és lògic pensar és que potser hi ha unes disposicions o uns tràmits, uns tecnicismes que fan que hagis d'omplir papers, per simplificar-ho, no? Però, evidentment, la Unió Europea farà l'empara necessària, el paraigua necessari perquè els milions d'escocesos, els milions de catalans, perquè en aquest moment a Europa hi ha més de 25 milions de ciutadans europeus en un procés d'autodeterminació, que vulguin o no la independència, però les seves societats tenen damunt de la taula un procés d'autodeterminació, i el que no es faran és castigar-ho. El que no està bé és que comissionats, etc., que després s'han de retraure perquè saben que no fan bé, és que facin opinions personals funcionaris... S'han de retraure, diguin el que diguin. Perquè no es pot trencar la neutralitat. I aquesta és una cosa que nosaltres catalans hem de ser molt conscients. No hem d'esperar i ens ha de donar, en certa manera, igual a les opinions d'uns funcionaris o uns altres. Aquí l'important és que els funcionaris i tothom entengui el sentit democràtic, els principis democràtics amb els que resoldre conflictes polítics. Aquí tenim un conflicte que encara no s'ha resolt i hem de mirar de quina manera. La manera més lògica i on hi ha protocols és el de l'autodeterminació i el del referèndum. Anna, quanta gent penseu a plegar?
Bueno, milers, serem milers. De fet, hi ha gent que des dels Estats Units, des d'Holanda, des d'Alemanya, des d'Àustria, hi ha gent que estan venint catalans i no catalans, perquè de fet per això no hi ha banderes, perquè havíem de posar les banderes de tot el món, perquè aquesta és la bandera de la democràcia i evidentment hi ha demòcrates a tot el món. I per això vindran de tota Europa i no és només de les nacions sense estat, que és una cosa que des de quan fèiem les consultes també vam tenir aquesta constant referència de que van venir observadors internacionals d'Anglaterra, d'Alemanya, de Finlàndia, perquè és una qüestió de principi democràtic de ciutadania europea. Gràcies per haver vingut a explicar-nos-ho als matins. Això passarà diumenge a Brussel·les. Exacte. Hi ha una web. Estarem atents i ho explicarem. Sí, i la web, per si algú encara... Fins dimecres es poden encara apuntar si volen venir amb la nostra organització. Evidentment, tothom pot anar amb avió com vulgui, que és 30m2014 BRU, de Brussel·les, BRU.cat. La gent sabrà com trobar-ho. Gràcies, Anna. Moltes gràcies a vosaltres.